Gertrude Grass, una tastadora del menjar del líder durant la Segona Guerra Mundial. 70 anys més tard, la Cira, una adolescent enèrgica, viatjarà a Berlín buscant la Gertrude per donar-li un missatge de la seva àvia. I sense saber-ho, la vida de la Cira farà un bon salt. Hola, sóc la Sara i avui et parlaré sobre aquest llibre. El llibre del que parlaré avui és De la noia de la mitjanit. Ha estat escrit per Gisela Pou i l'editorial és EDB. La Gertrude Grass. L'estómac se li encoixia i apareixia aquell dolor que li rebentava les entranyes. Sí, una de les tastadores, una de les que va viure tota aquella història de la Segona Guerra Mundial. És interessant. Següent. La Cira seria el personatge principal, a la que li passen un munt d'històries sense fi, amb el nòvio, amb l'amic, amb el periodista, no t'imagines, moments de pànic, altres d'intriga. En aquesta noia li passa de tot. Pim-pam. El Vidal, aquest per a mi és el millor, perquè, bueno, d'aquest millor no dic res, que si no farem un spoiler. Lady Macbeth. Aquesta és la mare de la Cira. A veure, no es diu Lady Macbeth, però la Cira l'anomena així per una obra de teatre en la que sortia la seva mare. I per últim en tenim a l'Àlex. L'Àlex és el nòvio de la Cira, però no en tinc molt de dir d'ell. A veure, sí, hi ha moltes coses, però aquestes no les puc dir. I aquests serien tots els personatges més importants del llibre i els de més, doncs, ja els anireu coneixent. Però de què va la història, ara que ja sabeu els personatges? Doncs són com dues històries entrellaçades, una situada a l'època nazi i l'altra actual, la qual protagonitza la Cira. La part situada a l'època nazi explica què li va succeir a la Gertrude Grass al llarg de la seva vida, i la part que protagonitza la Cira descriu l'aventura que fa fins a trobar a la Gertrude Grass. Al principi es fa llarg, ja que la història es centra molt dintre de la vida de la Cira, i això es fa passat. Però una vegada ha començat la història per a trobar la Gertrude i tota la vida de la Cira fa un gir dràstic, allà sí que t'enganxa el llibre. També m'ha semblat molt bé que t'expliquin com era la vida d'una tastadora a la Segona Guerra Mundial, ja que no estava més a aprendre una mica més d'història. I a la Cira li passen un munt de coses que et deixen fascinat, i és que és això el que t'enganxa d'un llibre. I en general m'ha semblat un llibre del més interessant, que sense dubte recomano. I fins aquí la meva recomanació d'aquest llibre. Espero que amb totes aquestes coses que he dit us hagin entrat més ganes de llegir-vos-el. I fins una altra. Adeu!